Comencem a fer un conte, n'ha fet dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit! I avui us presentarem aquest vuitè conte. I abans de presentar-vos aquest vuitè conte, us vull presentar el grup de nois i noies del Servei de Teràpia Ocupacional Jaume Zet, que han fet possible que aquest conte avui estigui aquí. Us els presento amb tots ells. Tenim en David, un fort aplaudiment. Hola, nens i nenes!
dies per l'aniversari del seu amic Jordi i ha rebut una invitació per anar a la seva festa d'aniversari. Mireu quina invitació més xula que té! Uau! I així de content, en Santi se'n va cap a l'escola a veure si troba en Jordi. A l'escola... Normalment què hi ha a les escoles? Hi ha mestres, oi? Hi ha nens, nenes... Sí, directors, conserges, acompanyants... Doncs a l'escola hi ha en Santi, en Jordi, hi ha la Clara, la seva mestra. Mireu, mireu la Clara. I també hi ha en Jordi a l'escola. En Santi arriba a l'escola molt content i se'n va a saludar en Jordi a la Clara i els hi diu: bon dia! Bon dia! Ostres! Però en Jordi està una mica preocupat. Mira quina cara minat que fa. La mestra, la Clara, li pregunta que què li passa. Què passa? Aleshores, en Jordi, sabeu què diu? Doncs que està preocupat perquè ell, pel seu aniversari, vol un bon pastís d'aniversari. Però que a vegades, sabeu què li passa a en Jordi? Que li costa empassar i que no sempre pot menjar el mateix que els seus amics i amigues. Però, com que tampoc pot parlar, sabeu com ho diu en Jordi? Ho diu amb la seva tablet. Mireu com apreta el botó i escolteu. Preocupat, no sé si pot bé menjar-me a vegades. Oh, en Jordi li cau una llàgrima, pensant que no podrà tenir un bon pastís d'aniversari. Llavors, la mestra, la Clara, sabeu què li diu? Tira solució. Ah! Diu que té la solució, mireu què té a les mans. Un pot d'espassant! I sabeu què és un espassant? Un espassant són uns polvos màgics que quan es barregen amb els líquids, amb l'aigua, amb llet, doncs fan que aquests líquids es converteixin en una pasta que en Jordi aleshores sí que pot menjar i es pot empassar. Mireu quina cara content que fa en Jordi. I així és de content, se'n van tots cap a casa a esperar el dia de la festa. Per què la mare d'en Jordi em sembla que els hi té preparat una bona festa d'aniversari? Vosaltres heu fet mai una festa d'aniversari? Sí? Que us agraden molt les festes d'aniversari? Sí? Què hi ha normalment a les festes d'aniversari? Què hi ha? Hi ha regals! I què més hi ha a les festes? Hi ha globus! També hi ha jocs! No feu jocs a les festes d'aniversari? Sí! I que hi ha pastissos? Sí! Ah! I que hi ha espelmes? Sí! Ostres! I què més hi ha a les festes d'aniversari? Quantes coses! Quantes coses! Doncs jo crec que la mare d'en Jordi li està preparant una superfesta d'aniversari, sí? A casa hi ha la mare, que està molt contenta. Mireu que contenta que està. Ha arribat el dia de la festa. I també s'ha de dir a casa i en Jordi, que també està molt content. Mireu en Jordi, que content que està, també. Estan molt nerviosos perquè han convidat en Santi i els seus amics. Sí. En Santi i els seus amics es presenten il·lusionats a casa d'en Jordi. Ah! Arriba! La mare ens vol dir! El primer a entrar és en Santi. S'acosta en Jordi i el felicita. Molt bé, i es va posant a l'altre costat. Després entra...
y la Berta. Donen un pan entrant i els van felicitant. I entra en Pere, s'acosta en Jordi i li diu en Pere. Molt bé, i després en Jaume. I després en Guillem. Donen un es van col·locant i mireu, mireu, mireu quin goig que fan. A la festa juguen, ballen, canten, s'ho passen de roques bé, sí. Llavors, la mare d'en Jordi els hi diu una cosa. Hoy hacemos un pastel para... Hacemos un pastel especial para Jordi. La mare d'en Jordi els hi diu que avui faran un pastís molt especial, que cuinaran entre tots. Avui faran el pastís d'en Jordi tots. La mare va corrents a posar-se al davantal. Sí? Agafa el seu davantal, se'l posa i després li dona el davantal a en Jordi. D'un en un després, tots es van posant els davantals. Sí, es posa el davantal en Pere, es posa el davantal la Carla, també es posarà el davantal en Guillem, també es posa el davantal en Santi, també la Berta, també l'Hernán i en Jaume. D'una en una es van posar aquest davantal a la cuina i a la taula, on hi ha preparats uns ingredients boníssims. Per fer el pastís necessitarem formatge. Què necessitem més? Farina. No sé si el pastís d'en Jordi hi haurà farina. Sucre. Crema. Nata. Mantega. I gelatina. I gelatina de maduixa, que el pastís d'en Jordi serà de gelatina de maduixa. Xocolata. Però em sembla que en Jordi ha escollit que sigui de maduixa. Un cop estan tots preparats,
casa. Miro el rellotge, la mare d'en Jordi, fins que passa una bona estona i decideix que ja està, que el pastís potser ja està fet. Aviam, aviam. Obre la nevera, treu el pastís i mira quin super pastís d'aniversari que hem fet per en Jordi. Des de la quina de la duixa. I ara, d'una per una, mirant-ne un trosset en en Jordi. Un trosset en en Jaume. Un trosset a la Carla. Un trosset en Pere, en Guillem, a la Berta, a l'Arnau. I en Santi! És el pastís més deliciós que en Santi ha provat a la seva vida. I és el primer que fa amb el seu grup d'amics i amigues. Està una meravellosa festa d'aniversari! Visca, visca! I ara, per posar el Santi, demanarem un fort aplaudiment a aquest grup de nois i noies del Servei de Drets Professionals que avui ens estaria posant i que avui ens hem vingut aquí a presentar-nos la cançó d'aquest conte. Perquè els contes del Santi tots tenen la seva cançó. Hi ha el conte i hi ha la cançó. Sí? Aleshores, quan ells estiguin preparats, us mostraran aquesta cançó amb llengua de signes. Sí? Que és un altre tipus de llengua de comunicació per les persones que són sordmudes. Nosaltres parlem, som oients, i amb persones que no poden parlar i es comuniquen amb aquests gestos. Quan vulgueu, us deixo amb ells. Thank you.